Salutacions! Salutacions en directe! Salutacions cordials dels del circuit de ma casa quan són les 6:02 i estem a punt de viure este primer Gran Premi de la quarantena 2020, una cursa de màxima velocitat que enfrontarà a la Conga contra la que assegura la revelació de la temporada. Amics i amigues, la màquina tallacallos de l'escuderia alemanya del Dr. Skull, sorprenent la velocitat que vam poder veure l'altre dia mentre llevava pelusetes, un callo esmolava unes tisores i s'escapava pel corredor de casa. Els aficionats comencen a omplir este circuit. Intentarem parlar amb algú d'ells. Què tal? Bona vesprada, com estem? Molt contents, estan molt emocionats. Moltíssimes gràcies. És estranger, aquesta xiqueta ha de ser, no sé, de Lituània. Gràcies, moltíssimes gràcies. Bé, els ambients estan realment la gent molt emocionada, no sabem què passarà perquè la Llima Callos és molt ràpida i competirà contra la fiabilitat de la Conga, que ha demostrat ser una màquina robusta, una màquina segura. Digues, xiquet. Sí, mamabu, que venen d'Àfrica o alguna cosa. Jo no entenc, aquesta xica parla rara, la quarantena està afectant als vostres fills també, com els meus. Bé, aneu col·locant-vos, que enseguida comencem la carrera. Aneu col·locant-vos. Bé, una màquina robusta, fiable, enginyeria valenciana, la Conga, aquesta fantàstica aspiradora. Alguns diuen que és una miqueta lenta, però no podem despreciar la fiabilitat contra la màquina tallacallos, que no sabem què passarà. Bé, estan ja col·locant-se per a participar. Us ensenyarem primer un poc el circuit, que tenim així a casa preparat. No sé si l'altre dia vau veure que tenia jo amb uns gresites que m'havien sobrat a la reforma. Doncs amb això hem fet un circuit molt xulo, com podeu veure. N'hi ha són uns 4 metres de distància. Així està l'arribada. En seguida començarem, fill. Així estan els participants i molta atenció perquè n'hi ha una informació d'ultimíssima hora i és que fem una ullada, connectem amb els boxes per veure els participants. Ja estem en boxes, heu vist? Assegut, ja estem així dalt en el directe i ara estem en boxes, en una qüestió d'1 metre. Així tenim la màquina tallacallos, com vos dia, molt ràpida, la revelació de la temporada, molta gent, les apostes, molta gent a favor de la tallacallos, diuen que és xicoteta, bateria, fiable, ràpida. Atenció, la Conga totalment tunejada per a l'ocasió, hem fet ahir, he ficat unes pegatines i ultimíssima hora, amics i amigues, les 3.000 persones que esteu ara pendents d'una cursa entre una Conga i un Llima Callos, perquè, notícia d'última hora, a este Gran Premi s'ha afegit la màquina de tallar el monyo. En la que em vaig afeitar l'altre dia s'ha afegit també, no sabem a quina velocitat pot agarrar, però així està, de moment és la responsable dels monyos que jo tinc. Molt bé, xiquets. Preparats? Anem a sentir un poc, abans de començar la cursa, a escoltar una miqueta els motors com rugixen. Recordem, esta és la tallacallos, podeu seguir fent les vostres apostes. Com s'agarra això al terra, la Llima, atenció. Pega-li una espenteta ahí a la Conga, activa't, un passet avant. Ai, ja està, para. Torna darrere ahí, molt bé, molt fiable. Una màquina no tan alta, no tan ràpida, però més fiable. I atenció a la que podia ser la revelació també d'esta cursa, que és la del bonyo, la trasquiladora. Molt bé, atenció, pareu això un moment, encara no el col·loques, un momentet, preparats, fica-ho això ahí. No, ixe botó no, l'altre, ixe, fill, para, deixa-ho aquí, no, pareu, així ja està. Bé, atenció. Vinga, agarra ixe, has d'apretar ixe. Atenció, moment, participants. Esteu preparats a casa? Sí. Atenció, que ja comença la cursa, Moment, encenguen participants, motors. Hi ha gent que diu que guanyarà la Llima, la Conga, què passarà? Atenció. Motors encesos. 3, 2, 1, ja, marxa. Atenció,
La pelota ha passat allà. Guanyadora! La Conga, campiona indiscutible d'este gran premi de la quarantena. Semblava que era difícil, la rapidesa de la llima havia convençut a moltíssima gent, però finalment no ha tingut l'agarre suficient en el parquet i la Conga ha acabat travessant de forma indiscutible, accidentadament, perquè s'ha parat ahir, però tira ja cap avant, així que ja finalment tenim ja els guanyadors. Bé, pararem ara els motors i anirem a escoltar. Pareu els motors! Hòstia, la llima on està? Si està la llima, que no para la llima a seguir. Bé, doncs, col·loquem-los en el podi, per favor. Col·loquem-los en el podi, ara, tot seguit, farem el lliurament de medalles. Així tenim el podi. I a part això d'ahir, per fer la corona eixa. Molt bé, fiquem això ahir. I això el tercer. Esta ha quedat el segon i això el tercer. Molt bé, doncs tot seguit escoltarem els himnes nacionals com actives a la Conga, fill, i es caiga d'ahir dalt. Bé, sonarà, silenci per favor, sonarà l'himne oficial de la Comunitat Valenciana perquè ha guanyat la Conga de l'equip de l'escuderia Secotec. Atenció. Bé, i fins així esta fantàstica retransmissió. Esperem que hagin gaudit del primer gran premi de la quarantena 2020. Esperem que no n'hi hagi un 2021, perquè seria per a morir-se. Moltíssimes gràcies a les 4.000 persones que heu gaudit d'esta singular competició. I ara doncs, farem el que fa moltíssima gent que està així en este gran premi com este xiquet, és acostar-nos als diferents llocs que n'hi hagi de menjar ràpid per a que es preparen uns pancakes, tot superamericà, és com Indianàpolis. Moltíssimes gràcies, tornem la connexió als estudis centrals. Adeu.